Tot el que podia sortir malament va sortir malament. Oportunitat perduda la del Nàstic de Tarragona en un partit que se sabia que era trampa i que els de Dani Vidal no van saber gestionar. La derrota és dolorosa pel com, amb un equip pràcticament irreconeixible i que va concedir massa. Malgrat tot, la Lliga continua. Agenda i classificació d'aquesta setmana i d'aquesta primera Real Federació, 25a jornada, que començava amb aquest Sabadell 1, Real Unión de Irún 0, Celta Fortuna 4, Sestao River 0, Rayo Majadahonda 1, Cornellà 3, Ponferranina 2, Real Societat B 0, Tarazona 0, Unionistes 0, Logroñés 1, Arenteiro 0, Nàstic de Tarragona i aquesta derrota 0-2 davant el Teruel, últim classificat, Barça Atlètic 4, Cultural Leonesa 0, Lugo 0, Fuenlabrada 0 i acabava la jornada amb aquest Osasuna Promesa 0, Deportivo de la Coruña 4. Com estan les coses? Primera Real Federació encapçalada ara per la Ponferradina, 48 punts, zones de play-off descens pel Deportivo de la Coruña en 47, el Nàstic, que ha caigut fins a la tercera posició en 46, l'acompanyen Barça Atlètic i Celta Fortuna. Descens, de moment, per Tarazona, Logroñés, Rayo Majadahonda, Sestao River i Teruel. I precisament d'aquesta derrota en parlarà avui el Carles Cortés, com sempre dilluns a la tertúlia del Dorsal 12, per analitzar què és el que ha passat i com pot repercutir aquesta derrota a l'equip. Què tal, Carles? Hola, Jesús. Algun dia s'havia d'acabar la ratxa. Segurament no ens esperàvem que s'acabés perdent a casa i contra el Coe de la manera que va ser, però algun dia s'havia d'acabar la ratxa. És interessant, molt interessant, a la tertúlia del Dorsal 12, reflexionar futbolísticament. Per què es va perdre? Ho farem amb un entrenador, Pitu Iglesias. I de cara als aficionats, què representa aquesta derrota? Fa mal, no fa mal, no passa res, queda molta temporada. Un soci del Nàstic, Fede Adán, avui també serà protagonista d'aquesta tertúlia. Pitu Iglesias, Fede Adán, un entrenador, un soci a la tertúlia per valorar aquesta derrota a casa contra el Teruel. Us esperem. Tertúlia aquest vespre amb el Dorsal 12 i sobre el partit, molt mal partit del Nàstic, amb un Nàstic erràtic i que va concedir massa a un Teruel que només en dues ocasions en va tenir prou per emportar-se el triomf. Inoperant en atac, els granes no van saber modificar res per treure alguna cosa positiva i de profit de la visita del CUE. Ensopegada possible que s'ha de deixar en anecdòtica. La lesió de Nacho, la nota negativa. Galleda d'aigua freda al nou estadi després que el Nàstic perdés per 0-2 davant el Teruel. El CUE, que només havia guanyat un partit, va sorprendre el fins aquesta jornada líder. A la primera meitat, les errades defensives van condemnar el conjunt de Dani Vidal. A la segona meitat, els granes no van trobar la forma d'atacar la bona defensa dels aragonesos. Bueno, creo que la afición hoy se habrá ido enfadada, triste, porque bueno, nunca te gusta ver perder a tu equipo, pero creo que tenemos que ser un poquito justos con el equipo, ver la trayectoria, a ver dónde estamos, habiéndolo hecho hoy muy mal, estamos a dos puntos del líder, se me está més amb cor que en cap, no hem tingut fluidesa, no hem tingut circulació. Tot i entrar bé al partit i gaudir de les primeres arribades, al Nàstic se li va començar a complicar ben d'hora. Al minut 9, Borja Martínez avançava els visitants. Àlex Tirlea no encertava a l'hora de refusar. La pilota quedava morta després de topar amb Trigueros i Borja Martínez no va desaprofitar el regal. El Teruel hauria pogut ampliar el marcador poc després. Amb tot a favor, el remat de cap de Sierra s'estavellava al travesser. Abans del 0-2, Pablo Fernández va tenir l'empat en la més clara dels locals. El xut des de la frontal li va sortir centrat i no va poder superar un Talibí ben col·locat. El gol que va fer encara més mal arribava al 43. Nova jugada per banda, que va acabar amb la rematada de Borja Romero al primer pal. El migcampista s'avançava tota la defensa grana. Tot i que Dani Vidal va sacsejar l'equip amb tres canvis al descans, el Teruel gairebé no va patir. El porter visitant només va haver d'intervenir per aturar una bona rematada de Pablo Fernández. Cuando acabas con una segunda parte así, la sensación es de impotencia, que por mucho que hagas cambios, que intentes mover la estructura, que te quedes con tres atrás y pongas gente a pierna natural por fuera para intentar por lo menos llegar a través de esos centros, a buscar aunque sea acciones a través de la cantidad y no de la calidad, pero bueno, al final la segunda parte, como te he dicho, creo que tenemos muchas cosas que mejorar, hoy a tragar veneno, a pasarlo mal. Toca pensar ja amb la sortida a Arenteiro, un partit que es perdrà Pablo Fernández per acumulació de targetes grogues. Nacho, substituït al 20 de partit per una subluxació a l'espatlla, caldrà veure com evoluciona. D'aquí a dues setmanes el Deportivo visitarà el nou estadi.
Més futbol amb la Lliga Elit, 19a jornada, on la Unió Esportiva Valls queia al camp del Rubí. Ho repassarem, resultats. Vic 2, Sabadell B1, Granollers 0, Europa B0, Lloret 2, Guinaueta 0, Atlètic Lleida 2, Atlètic Horta 4, Sant Boià 1, Sants 1, la derrota, Rubí 2, Unió Esportiva Valls 0, Camp Vidalet 2, Palamós 0 i Viladecans 2, Figueres 2. Classificació de la Lliga Elit. Així estan les coses, amb els filials encapçalant en zones d'ascens, Europa B i Sabadell B. El play-off d'ascens per Figueres, Vic, Atlètic Horta i Lloret. No hi és la Unió Esportiva Valls després de setmanes configurant i estan en aquestes posicions de play-off d'ascens. El conjunt de Manel Cazorla amb 26 punts i descens per Sant Boià, Palamós, Granollers i Viladecans. I continua sense aixecar el cap la Unió Esportiva de Manel Cazorla. La nova derrota al camp del Rubí, que es va materialitzar la segona meitat i en poc més de 10 minuts. Avançaven els locals al minut 52 i sentenciaven al 65, amb un 2-0 que ja no va permetre als ballencs reaccionar. Va poder avançar-se, de fet, al Valls al quart d'hora de joc, fet que hagués canviat completament el guió del partit. Poques opcions per un equip que va veure debutar el nou fitxatge i Chan Benamar, que va comptar amb els seus primers minuts de ballenc. La derrota obliga el Valls a reaccionar perquè han caigut, com vèiem, de les posicions de play-off descens, ara ja a 2 punts. Això sí, el descens els manté encara a 6 en aquesta línia fina d'una competició exigent, com és la Lliga Elit. I bàsquet, també aquest cap de setmana, no amb l'Ep Plata per descans, sí amb Lliga EVA i Supercopa Catalana Femenina. 20a jornada d'aquesta EVA, rebia el Club Bàsquet Valls, el Joan Avellar, el Bisbal Bàsquet, líder d'aquesta categoria, derrota per la mínima dels de Víctor Neila, 74-77. Ara ho veurem en Supercopa Catalana Femenina, 18a jornada, que hi ha també el TGN Bàsquet a la pista de l'Hospitalet, segon classificat per 61-46. Com estan les coses en aquestes competicions? Doncs la Lliga EVA encapçalada precisament per Bisbal i Mollet, líders indiscutibles, zones de promoció d'ascens, 19 i 18 victòries. El Club Bàsquet Valls, que amb la derrota es queda tercer amb 14, lluny ja d'aquests dos equips. Play-out de moment per Sal i Martorell i zones de descens per octavos i per quart. I en Supercopa Femenina, liderada encara pel Gramenet, 17 victòries. L'Hospitalet és segon amb 15, l'acompanyen en zones de promoció d'ascens el Manresa, el Roser i el CC. El TGN Bàsquet, que és 9è amb 7 victòries i 11 derrotes. I de moment el descens per Granollers, Vilanova, Les Corts i Prat. I rebia el líder, el conjunt de Víctor Neila, del Club Bàsquet Valls, que va acariciar el triomf, però que va acabar cedint a l'últim quart de partit. La victòria era vital per continuar en la lluita d'aquesta possible plaça de play-off, però la derrota i la victòria del Mollet l'allunyen. El Club Bàsquet Valls es va quedar a un triple de forçar la pròrroga davant el líder quan a falta de poc més d'un minut perdia de 8 punts amb el 66-74. El conjunt de Víctor Neila havia fet un gran esforç i tot i tenir només 8 jugadors disponibles va competir de tu a tu davant el Bisbal Bàsquet, un equip que només ha perdut un partit en 20 jornades. Després d'una primera meitat amb molta anotació, els ballencs van arribar al descans per darrere el marcador, 39-46. El Valls, però, en lloc de baixar els braços, va fer un gran tercer període per capgirar la truita i arribar a l'últim quart 59-56. En el moment decisiu es va notar el cansament i els visitants ho van aprofitar per tornar a obrir forat al marcador just començar l'últim quart. En un final ple d'orgull, el Valls es va quedar a les portes de remuntar, però va acabar perdent 74-77. No ha pogut ser i és una llàstima. Penso que l'equip avui, crec que tant nosaltres com la gent que ha vingut al partit, pot marxar molt contenta, no? Hem afrontat el partit amb una situació de moltes baixes, jugant contra el líder, com dius tu. L'equip no l'ha perdut la cara al partit en cap moment, fins i tot quan ells han marxat de 10 a la mitja part, i crec que hem d'estar orgullosos dels jugadors. No ha pogut ser, però marxem més contents que altres dies que potser hem guanyat. Les decisions arbitrals en moments clau tampoc van ajudar. Amb 74-75, els visitants van fallar un tir lliure i el Valls va agafar el rebot. L'àrbitre, però, el va fer repetir per invasió de la zona. Bueno, està clar que no estem contents, però tampoc crec que haguem de quedar-nos amb el tema arbitral. No? Sí que és una llàstima, jugades com l'última acció que fan repetir el tir lliure quan teníem el rebot, que són determinants, però bueno, crec que avui prefereixo pensar en tot el que hem fet bé en altres, en el que han fet els jugadors, que crec que és el que importa.
Amb aquesta derrota, la segona consecutiva, el Club Bàsquet Valls diu adéu al somni de jugar a la promoció d'ascens. El Mollet no va fallar i la segona posició està ja a 4 victòries quan només queden 6 jornades per disputar-se. I derrota també pel TGN Bàsquet. Afrontaven el segon partit consecutiu, una setmana intensa per les líderes d'Israel Esteve, que tampoc van poder donar la sorpresa a un Hospitalet regular i que s'ha convertit en un dels millors conjunts de la categoria. Derrota, tot i competir en la majoria dels quarts, amb un primer parcial de 11-10 en aquest cas, i un segon de 14-13, igualadíssim, que deixava les líderes a només 2 punts al descans. Igualat també el tercer amb un 14-10, que ho deixava tot obert. L'últim va ser diferencial per les locals, amb un 22-13, que va acabar sentenciant el triomf per aquest Hospitalet. Màximes anotacions liles per Alba Farell amb 16 punts i Sara Torruella amb 10. Novena posició per un TGN Bàsquet que acumula 11 derrotes en aquesta competició. I més esport també aquest cap de setmana en poliesportiu. Tercera divisió nacional de futbol sala, 18a jornada, i Superliga masculina 2 de voleibol, 17a jornada. En partits, el Torredembarra en futbol sala derrota la pista de Linyola amb el resultat, en aquest cas, no és el que teniu a la pantalla, de 10-14. Perdia, en aquest cas, el conjunt de Jeroni Renyer 10-4. El conjunt de Jeroni Renyer, que tampoc podia treure aquesta victòria de la pista de Linyola. I victòria importantíssima, la del Salou, 8-3, en la visita del segon classificat, el Penya Esplugues. El vòlei Sant Pere i Sant Pau, que aconseguia guanyar a casa en la visita del Roquetes, 3-0. Com estan les classificacions? Tercera divisió nacional encapçalada pel Lleida, que va ensopegar 42 punts. El Penya Esplugues, que és segon amb 38, el Salou, tercer classificat amb 37. S'apropa el conjunt de Jonathan Martínez. Descens, de moment, per Esparreguera i Torredembarra, que només ha sumat 2 punts. I la Superliga masculina de voleibol l'encapçala encara el vòlei Sant Pere i Sant Pau, que és líder amb 44 punts, ben apropet, això sí, l'Eivissa amb 43, l'acompanyen en aquests play-off descens el Xàtiva amb 38. Descens per Roquetes i Cisneros Alter de Tenerife, que no ha sumat encara cap punt. I nova victòria pel Club Vòlei Sant Pere i Sant Pau, que encadena la tercera consecutiva i recupera la regularitat del tram inicial de competició. Solvent partit pels cooperativistes, que el van resoldre amb un primer set igualat de 27-25 i amb més contundència els dos darrers, amb 25-17 i 25-22. Novament partit important i destacat per Rolando Hernández, Julián García Torres i Samuel Pacheco, líders de notació. La notícia és que va tornar en pista Elio Carró de Guas, un jugador important i que ho ha de ser també en aquest tram decisiu de competició. Els de Blado Stevovski, que són líders, mantenen aquest puntet amb l'Eivissa i s'allunyen del tercer classificat. El Xàtiva del partit, en aquest nou derbi català, el valora Blado Stevovski. Sabíamos que va a ser un partido complicado. Sobre todo al inicio nos costó conseguir nuestro mejor nivel de juego. Luego, al final de set, cuando era más importante, el equipo ha estado muy tranquilo y el partido lo hemos sacado. Aunque había momentos complicados, sabíamos salir de los baches durante el partido y en cada dos en el bloqueo de defensa hemos trabajado muy bien. Jugar bien también es importante y hoy lo hemos demostrado. Así que contentos por la victoria. Estamos en una línea ascendente del juego y esto nos da mucha confianza. I va tornar un dels jugadors més importants d'aquesta plantilla, com és Elio Carro de Guas. Avui ens aturem per parlar, conversar de la temporada, de la seva lesió i de com ho ha viscut també des de fora la pista. De fet, ja el tenim amb el nostre company, el Biel Roquet. Doncs sí, Jesús, un vòlei Sant Pere i Sant Pau que torna a anar pel camí correcte després d'aquesta victòria per 3-16-0 davant del Roquetes, i un dels protagonistes del partit, encara que per poquets minuts, va ser Elio Carré de Guas. Elio, què tal? Hola, buenas, què tal? Escolta'm, ja has pogut reaparèixer després d'un parell de mesos, per fi. Sí, me hacía mucha ilusión, la verdad, volver a la pista, ¿no? Ya estaba ahí animando, apoyando en todo lo que se pudiese. Pero entrar a la pista tiene ese toque y al final pude estar cinco minutitos dentro de la pista en el último partido. Va ser poqueta estona, però necessària per
tornar-te a veure part de l'equip? Sí, así es, ¿no? Al final, parte de la recuperación, me imagino que es parte mental, ¿no? El sentir que eres parte del equipo, el entrenador, ¿no? Vlado también me dio unos minutos ahí dentro de la pista, sentir ahí, ¿no? Tocas a tus compañeros, vamos. Eso, la verdad, me ha hecho mucha ilusión, la verdad. Me ha hecho mucha ilusión. No jugabas des del 17 de desembre a la pista del Barça. ¿Se te ha hecho larga la espera o no? Es demasiado largo, sí. La verdad, es difícil entrenar sin poder, ¿no? Demostrar lo que has hecho durante la semana en el partido del sábado, partido del fin de semana, ha sido larga. Ha sido largo. ¿Estás al 100% o encara no? Todavía no, todavía no. De hecho, este fin de semana jugué en una posición donde, que es la de líbero, donde no ataco, donde podía ayudar un poco más, ¿no? Pero todavía no estoy al 100% en lo que se respecta al ataque. Ahí estamos yendo con cuidado, ¿no? Además de que el equipo está teniendo una buena racha, así que el entrenador me ha estado cuidando bastante, ¿no? En el sentido de no hace falta forzar, no hace falta forzar, no vaya a ser que venimos a una, ¿no? Nos retrasamos y tenemos que esperar mucho más tiempo. Lo importante es que cuando me recupere, recuperarme bien. Y en eso lo estamos haciendo bastante poco a poco. Vas entrar de lliure, ara ho deies, en aquests últims minutets. Suposo que el context, no?, d'anar guanyant ja per 2-16-0 i tenir el tercer encarrilat va afavorir que poguessis reaparèixer. Sí, exacto. ¿No? Era una situación de menos tensión, donde podíamos, ¿no?, como un poco más controlado, podía entrar, probar a ver qué tal, ver, recibir, tal, ¿no? Y la verdad, ha ido bien, ha ido bien. Elio, fes-nos una mica de memòria, quina lesió tenies? Perquè tenies l'espatlla lesionada. Sí, tenia el hombro, la clavícula, ¿no? Tenia una luxació en la clavícula, que és una caída, i se levanta la clavícula, i hi ha dos ligamentos que sostenen la clavícula hacia abajo. Estos dos ligamentos tuvieron una rotura parcial, etc. Y, claro, ha sido todo este tiempo un tratamiento, yendo a médicos desde el primer día, pues justo fue el 31, pues el 1 ya estaba Vlado moviéndose aquí, todo el equipo moviéndose, vamos aquí a este trauma, vamos aquí, vamos al fisio, que te vean, tal, para recuperarme lo más rápido posible, ¿no? En eso, la verdad, ha sido increíble el trato. Y desde entonces ha sido, ¿no?, un tratamiento de cómo bajarlo, cómo ajustarlo, que no perder movilidad, no perder musculatura, porque el problema es, ¿no?, que te mantienen aquí sin mover, luego pierdes musculatura aquí, ¿no?, que no se te dañe otro tendón. Y bueno, desde entonces hemos estado en ese camino. Deies que encara no estàs al 100%, suposo que més o menys calculant poder-ho estar a la fase final de la temporada, l'important. Sí, sí, yo creo que sí. O sea, creo que podría jugar, ¿no?, podría jugar, pero no creo que pudiera jugar mejor de lo que están jugando los chicos. Entonces, no creo. No, por ejemplo, en el ataque, la contundencia en el ataque todavía es esto. No estoy yendo más allá para no cometer un error, ¿no? Que es, se los digo a mis compañeros, es una batalla constante entre quiero más, porque al final cuando estás en un equipo, cuando estás compitiendo a este nivel, eres muy competitivo y quieres más, y quieres, vale, no me molesta, voy más fuerte. No me molesta, pues voy más fuerte. Y es una batalla constante entre no lo hagas, no lo vayas a liar, y esfuérzate, quieres recuperarte rápido. Y es tan, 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 tan. Y bueno, menos mal tengo a mi entrenador que me dice, no, fuera, descansa. Y bueno. Bueno, és la gràcia de tot plegat, no?, saber calcular exactament cap on apretar i cap on no. Elio, dèiem, no?, et lesiones a partir del 17 de desembre, just a les portes de la Copa Príncep. Sí. Han sigut un parell de mesos en què el Sant Pere i Sant Pau s'ha desdibuixat una miqueta, ha perdut una miqueta el ritme que tenia la primera volta, l'equip t'ha trobat a faltar. Una mica. Estadísticament, com a mínim, resultats en mà t'ha trobat a faltar. Sí, claro, yo creo que es... La costumbre era, ¿no?, estábamos jugando ciertas personas, estábamos todo el tiempo ciertas personas, ¿no? Teníamos un equipo muy fuerte, donde no tendría que haber muchos movimientos dentro de la alineación principal, y estábamos bastante arraigados, ¿no? Luego hubo para la Copa Príncipe dos faltas bastante importantes dentro de esta alineación, y yo creo que se sintió un poco la costumbre, más el nivel. Yo creo que demostraron cuando estaban bien, que siempre lo hablamos, cuando estaban bien los muchachos, los chicos, tenían muy buen nivel, pudieron pelear con los mejores equipos, con el que ganó,
pudieron pelear ahí al tú a tú, tuvieron momentos de ganar sets, o etcétera, pero hubo esos altibajos que se vienen dados por no tener la costumbre, ¿no? De jugar con ciertos compañeros, etcétera. Y desde entonces ha sido un bajón donde hemos estado subiendo, ¿no? Y bueno, y trabajándolo en los entrenos, que es lo que nos dice nuestro entrenador, Vlado, que es, hay que trabajarlo en los entrenos, ¿no? El ánimo, las ganas de ganar, el impulso, ¿no? Y lo hemos estado haciendo y bueno, y hasta ahora hemos empezado a notar otra vez de nuevo el buen camino, ¿no? Ara porteu tres victòries consecutives. Si tirem enrere, és això, una Copa Príncep en què torneu amb dues derrotes amples. A la Lliga tampoc va acabar de començar bé l'any. Derrota contra l'Eivissa, que és el principal perseguidor. Us ha anat bé com a toc d'atenció, em deies? Sí, justo lo hablábamos antes de... creo que ha ido bien en el sentido de un toque de atención, ¿no? Porque tal vez no es lo ideal que juegues ganas, sino que te recuerdes de... No te confíes. Porque no, cuando vamos a las fases o a la Copa Príncipe o cualquier de estas copas o eventos, jugamos contra otros equipos donde no jugamos durante la fase regular, ¿no? Entonces, tener un nivel, el mayor nivel posible durante todo el tiempo, también viene mucho de la parte mental, ¿no? El no relajarte, ¿no? Creo que eso ha ido bien en la parte del duro comienzo o de la derrota en la Copa Príncipe, de decir, oye, muy bien, te está yendo muy bien en la fase regular, no te confíes, no te relajes, vamos a darlo todo y más. Y creo que si podemos utilizar eso como lo hemos usado en el comienzo de la segunda vuelta, creo que podremos sacar algo bueno de ahí. Teniu l'experiència de la Copa Príncep, l'any passat les fases d'ascens, això deia, són partits diferents contra rivals que no heu tingut durant la temporada. Què n'heu après d'aquestes dues competicions de cara a una probable fase d'ascens enguany? Sí, la verdad es que es un formato muy cruel, la verdad. Durante toda una temporada trabajas, ¿no? A pesar de eso, ¿no? Nuestro objetivo es la fase de ascenso, pero ciertamente nos enfocamos mucho en cada partido, porque cada partido son... Además, en nuestro grupo estamos bastante muy cerca, ¿no? Como dicen, Eivissa, que es nuestro segundo... nuestro competidor más cercano, está a solo un punto de nosotros. O sea, el que pierda ya un punto, ya está arriba, ya está abajo, tal... es bastante tenso, ¿no? Por eso, el formato, el final, son dos partidos, juegas dos partidos, son... Y ya, se acabó. Si van mal esos dos partidos por, no sé, puede ser cualquier cosa, te duele el estómago, no juegas bien, y se acabó. Ya todo un año jugando, compitiendo para este objetivo y se va en dos partidos. Por eso hay que estar mental, física, totalmente bien en esos partidos. Por eso creo que está bien, ¿no? Sentir esa tensión, esa presión de vamos a estar bien, vamos a estar bien. Ahora parlas d'objectius. ¿Quién es el objetivo del Sant Pere i Sant Pau enguany? Nuestro objetivo, siempre lo dicen, ¿no? Es cada fin de semana, el sábado. El sábado es nuestro objetivo. Ganar el sábado, jugar bien, jugar como jugamos en los entrenamientos. Ese es nuestro objetivo. Pero internamente cada uno sabe lo que quiere, ¿no? Queremos subir, la verdad. Creus que podeu arribar a millor port que l'any passat? L'any passat us vau quedar amb la mel als llavis a Castelló. Enguany pot ser l'any del Sant Pere i Sant Pau per tornar a Superliga? Así es. La verdad, el año pasado también fue un año muy bueno durante la liga regular, ¿no? Tuvimos muchas victorias, muchas felicidades durante la liga regular. Luego, en la fase de ascenso, es lo que te digo. Son dos partidos, pueden ser hasta en el mismo día. Te descuidas, tal, no das tu mejor, porque no dimos nuestro mejor nivel y así se desvanecen las oportunidades. Yo creo que este año mantenemos mucha gran parte del equipo. Creo que es un año más de experiencia, ¿no? Tuvimos la experiencia del año pasado. Yo creo que no, esa experiencia extra, de ese sabor agridulce de haber sentido el año pasado esta derrota, creo que nos puede ayudar a estar mejor preparados este año para afrontarlo si llegamos. Sí, seguimos. Pinta que sí, teniu un peu a la fase d'ascens, cal acabar de rematar-ho d'aquí a final de la temporada regular. Quina ha de ser la fórmula, quin ha de ser el full de ruta del Sant Pere i Sant Pau per arribar com a mínim a la fase d'ascens? Jo crec que
La marca que nos ha dado nuestro entrenador hasta ahora ha sido no perder puntos en nuestro campo. Nuestro campo es sagrado, el San Pere y San Pau es sagrado. La grada del fin de semana estaba totalmente llena. Había niños con carteles, así. Es un ambientazo, ¿verdad? Es que así provoca jugar, así es muy bueno jugar. Yo creo que es, en casa es sagrado, no se pierden puntos. Y fuera, jugar lo mejor posible que podemos, que es, yo creo que es suficiente para poder competir y ganar a cualquiera de los equipos de todos los grupos, pero hay que estar bien mental, físicamente y con ganas de ganar en todo momento, ¿no? Ens quedem amb aquesta crida a omplir el pavelló Sant Pere i Sant Pau per animar l'equip cada dues setmanes i a fora tampoc despistar-se, Elio. Gràcies per acompanyar-nos i que acabi d'anar bé aquesta recuperació. Muchas gracias a vosotros por darle un poco más de aire al vóley, a un deporte que se vive bastante. Gràcies, Elio. Amb l'Elio Carro de Guas, un dels protagonistes d'aquest cap de setmana que per fi va poder reaparèixer amb el vóley Sant Pere i Sant Pau. Blado potser no ho diu, però ell ho diu clar. Objectiu? L'ascens. Doncs ho tenim clar, gràcies, Biel. I més enllà d'aquesta rutina esportiva setmanal, aquest cap de setmana Tarragona ha viscut l'homenatge al pilot tarragoní Carles Falcón, mort a l'edició passada del Dakar. L'acte va tenir lloc en el marc de la celebració de l'Ultra Trail Tarragona, que precisament ell corria davant el Club Tenis Tarragona. Els 500 participants de l'Ultra Trail Tarragona van córrer amb el dorsal 135 i el nom de Carles Falcón per recordar el pilot tarragoní que va perdre la vida al passat Dakar. Abans de la sortida de la cursa de 20 quilòmetres, familiars, amics i representants institucionals es van unir en un homenatge molt emotiu que va acabar amb un minut de silenci. Fins a Tarragona es va desplaçar també el director del Dakar per acompanyar-los en aquest moment tan especial. Es verdad que es siempre difícil, pues, organizamos rallies para el placer de todo, cada uno de los competidores, y cuando pasa un accidente grave es una pena muy grande. Entonces yo quería estar ahí por este momento, que es una... Estaba de aquí, de Tarragona, Carles, y yo creo que está bien de estar con la familia cerca, porque a nosotros nos toca también mucho como organizadores. Es verdad que es diferente de la familia, pero no somos ahí para... Ahora estoy aquí para el placer y no para este tipo de accidente. Tampoc obliden el pilot tarragoní des del Club Tenis Tarragona, l'entitat que organitza l'Ultra Trail. Falcón era un amant de les motos, però també de les curses de muntanya. Al final ell era un autèntic aficionat al trail running, motero i aficionat, amb la qual el combinar-ho és emotiu, però al final estem fent la passió, el que ens agrada, ell estava fent el Dakar i és el que li agradava, i nosaltres estem realment contents de poder-ho recordar uns quilòmetres i compaginant una mica aquestes distàncies amb tot el que és el dia a dia del trail running, els quilòmetres. L'Ajuntament, com no podia ser d'una altra forma, es va sumar totes les mostres de condol. Un dia emotiu, crec que recordar la figura del Carles sempre és important i sempre serà important. Una persona molt estimada, una persona que portava el nom de Tarragona allà on anava i que, per desgràcia, ens ha abandonat de manera massa brusca. Així que qualsevol homenatge és poc i nosaltres com a Ajuntament, evidentment, fem un petit homenatge, un reconeixement a la seva figura i donar tot el suport a la seva família una vegada més. En aquesta edició, el vessant esportiu de les curses va quedar en un segon pla. Motiu no hi faltava. I tres dies ja completats de les diferents competicions de tenis taula que acull el Palau d'Esports de l'Anella Mediterrània des de divendres, amb el Campionat d'Espanya Absolut, la Copa del Rei, la Copa de la Reina i el torneig estatal. Hi prenen part al voltant de 1.100 jugadors de totes les categories i s'hi disputaran un total de 1.500 partits fins al 3 de març. Aquests tres dies s'han acollit les rondes finals de les primeres categories del torneig amb un total de 388 esportistes participants en les primeres 5 categories programades des de benjamí a juvenil, incloent la novetat del cadet. De fet, ens valora aquestes primeres jornades el president de la Federació Espanyola, el Miguel Ángel Machado. El resto de deportistas que han llegado estos días antes a preparar lo que es la Copa del Rey y la Copa de la Reina, han podido también ver que las instalaciones y el desarrollo de lo que ha sido la presentación que la Real Federación Española de Tenis de Mesa
ha hecho con unos estándares muy altos, pues están también muy contentos. Y bueno, a partir de esta tarde ya vamos a ver a los deportistas profesionales, se puede decir, y a los equipos de élite, el disputar el título más prestigioso que tiene la federación, como es el título de la Copa del Rey y la Copa de la Reina, ¿no? I gran pas endavant la que va fer el Club Natació Tàrraco de Waterpolo després de guanyar per 14-13 a l'Igualada, un rival directe a la classificació. Amb aquesta victòria, els tarragonins que escalen fins a la segona posició i depenen d'ells mateixos per jugar la promoció d'ascens a primera divisió catalana per primer cop en la seva història. Enmig d'un ambient que no s'havia vist mai a la pista tarragonina, els locals van sortir endollats i van marxar al descans per davant el marcador amb un 9-5. L'Igualada va reaccionar a la segona meitat, però el Tàrraco va poder gestionar el marcador per emportar-se una victòria vital. Quan falten 3 jornades, el Club Natació Tàrraco haurà d'anar a jugar a Sallent, a Igualada, i tancarà la Lliga rebent a l'anglès, últim classificat. I avui també parlarem de darts, perquè aquest cap de setmana hi ha hagut derbi, un duel que va enfrontar els cossetans Club d'Arts de Tarragona i el Club d'Arts Baix Camp de Reus, els dos equips de gans del Camp de Tarragona. El derbi va caure de la banda reusenca per 15-38, un resultat que no reflexa la igualtat en molts dels punts en joc. I és que el partit d'aquesta setena jornada de la Lliga Catalana Divisió d'Honor va començar amb bon peu pels cossetans. A la meitat del partit, però, els reusencs van prendre la iniciativa i van acabar decantant la balança cap al seu cantó. I nit d'esport, l'Ajuntament de Salou celebrava aquest divendres la desena nit de l'esport, que serveix per reconèixer mèrits i triomfs esportius assolits durant l'any 2023, així com la contribució del teixit social de la localitat a l'impuls i promoció de l'activitat físico-esportiva. Es van atorgar 28 premis a entitats, es van reconèixer 4 esportistes salouencs, Gabriel Malo, Ivan Villas Francisco, Necane Fuentes i Nilo Vidal. I es van donar també 3 mencions especials, la de gent gran i esport, a Concepción Calero, més coneguda com Concha, millor trajectòria individual per Felip Ortiz i de salut i superació a Raimon Quack. Un acte presentat pel periodista Sergi Amat. I cap de setmana també de medalles, les aconseguides en ciclisme per la vilassecana que veiem en imatges, Elena Casas, campiona d'Espanya de velocitat i imposant-se a la final i revalidant el títol. I també medalles pels germans Suárez. Bones notícies pel Club Atletisme Tarragona i els propis germans Suárez que van participar en aquest cap de setmana del Campionat d'Espanya de marxa a Saragossa. Marc Suárez, campió d'Espanya sub-16 dels 5 quilòmetres marxa, i Júlia Suárez, medalla d'argent sub-20 en els 10 quilòmetres. I amb aquestes medalles i aquestes imatges donem per finalitzats els esports d'aquest dilluns. Tornem divendres amb les prèvies del cap de setmana. Més esports al llarg de la setmana. TAC12.tv. Gràcies per la vostra atenció. Bon dilluns, bona setmana.